El gas natural és la millor energia. Sabies que, a més de per a la calefacció i la cuina, el gas natural també es fa servir com a combustible per a vehicles? El gas natural en estat líquid es transporta en vaixells metaners. Després, es descarrega en camions cisterna criogènics que poden contenir fins a 20 tones de gas natural liquat cada un. Què és el gas natural liquat o GNL? El GNL és el gas natural en estat líquid 600 vegades menys voluminós que en la seva forma gasosa. En arribar a una de les nostres estacions de servei de Naturgy, es descarrega i emmagatzema, i ja és a punt perquè els transportistes el facin servir a les seves flotes de camions com a combustible. Un camió amb GNL té una autonomia de més de 1.000 quilòmetres. D'acord. El GNL, emprat com a combustible, constitueix una excel·lent alternativa. Però aquesta és l'única solució que ofereix Naturgy? Naturgy també ofereix a les seves estacions de servei gas natural comprimit per al seu ús com a combustible. Ideal per als vehicles lleugers com ara taxis i particulars. És el GNC. Però es pot transformar el GNL en GNC? És molt senzill. És passar de l'estat líquid al gasós. El gas natural liquat es bombeja fins al vaporitzador atmosfèric per una regasificació ràpida, senzilla i segura. Regasificat o directament de la xarxa de gas, el gas natural comprimit ja és a punt per ser usat com a combustible. Ja sigui liquat o comprimit, Naturgy ofereix aquests dos productes que s'adapten amb èxit a les característiques del teu vehicle, sigui quin sigui. Molt bé, però quins beneficis té que em canviï el gas natural? El gas natural és més rendible econòmicament. És més competitiu, més segur i més ecològic que els combustibles tradicionals. El gas natural presenta importants avantatges mediambientals, ja que redueix la contaminació atmosfèrica i acústica. Què esperes? Aposta per l'estalvi i el medi ambient amb Naturgy.